gran agilitat, en Peter esquiva el projectil. Corre! Emporta tots els nens cap a casa disparant al seu camp. Alguna pregunta? Aquest cop li mossega la cua un peix espinós. En Ramon dona cops de cua per allunyar-se d'ell, mal geni del peix. Ara li han crescut potes de debò. El gran del riu allarga una pinça, però no l'agafa. En Ramon pensa que podia haver-se menjat la Lluïsa, però no paga gens la pena del demanar-li si ho ha fet. Cincer va cridar el seu servent gras, els va menjar els bous i va beure el vi sense deixar-ne cap rastre. La reina, molt sorpresa, va dir: la tercera prova consisteix que facis companyia a la meva filla a la teva habitació i quan jo torni, abans de les 12, haurà d'estar sana i estable. De cadenes que s'arrossegaven. De seguida va aparèixer un fantasma espantós capaç de fer por a qualsevol que no fos el nostre heroi. Però el jove va posar-se a riure i va dir al fantasma que no fes tant. Va exclamar. I així, canta que cantaràs, l'as, el gos i el gat van prosseguir el seu camí. Adéu, trepitja menut, cama curta, llengua llarga. Veieu, aquí és el gat que està traient foc per als queixals. Un bocí de camí més enllà, un gall que es lamentava a crits. Quin món! Quin món! Va exclamar el gall. I què t'agafa ara, si es pot saber? Va preguntar l'ase. Doncs que la mestressa em vol per a fer caldo, i si no m'espavilo, aviat seré dins l'olla, va exclamar el gall. Quin món! Quin món! Caldo vol dir sopa. Vaja, amics, va exclamar el gos. Què us sembla si el convidem a venir amb nosaltres? Va preguntar. La seva àvia, i que li va obrir l'armari i llavors va agafar l'àvia. Quan t'ho contat, ja s'ha acabat. És que no fos un altre. La Blancaners? El rei d'un regne llunyà va tenir una filla i li va posar Blancaners. Però poc després la reina va morir, pobra, i el rei va casar-se amb una dona bonitosa, saps què és? Sí, com bonita. Que tenia un mirall màgic, que li deia que era la dona més bonica del món. Un dia, el mirall va dir a la majestat que era la noia més bonica, la Blancaneu. I ella es va espantar de cop. I es va enfadar molt. I saps què va proposar? Pues ficar-li una poma enverinada. Febrer, m'ha duit la carta tan precisa que els liles s'obrin pels dits i en el cor m'hi creixi una palmera que exigent que ve la primavera, que exigent